Bon dia, valencians. Avui mos hem alçat en una bona notícia. José María Llanos deixa el seu puesto de president provincial de Vox Valencià. I adivineu qui va ocupar el seu lloc. Ignasi Gil Lázaro. Vaig a recordar-vos que una de les traïcions més grans que mos han fet a la idiosincràsia valenciana fou la que feu el PP en la creació de l'ABL. L'ABL, per als que no ho sapeu, se creà expressament per ordre de Jordi Pujol per a donar-li els vots a José María Aznar per a la seva investidura com a president del govern en 1996. Per aquell temps, Zaplana era el president de la Generalitat Valenciana i el conseller de Cultura, Camps. I sabeu qui era diputat del Congrés per València en Madrid? Gil Lázaro. Però n'hi ha més. En 2006, quan Camps, com a president de la Generalitat Valenciana, blindà l'ABL, l'Estatut d'Autonomia, fent-la pràcticament impossible de llevar de les nostres institucions, sabeu qui era diputat del Congrés per València? També, Gil Lázaro. O sigui, que sabent la traïció que mos estàvem fent, li dona el mateix acceptar la jerarquia, la disciplina de partit i a canvi de no perdre la seva poltrona, mos traicionar, continuar el seu i li dona el mateix. No passa res. Segurament molts me direu, no, és que, clar, ell què anava a fer? Perquè, clar, és un partit en jerarquia i si des de dalt li diuen el que té que fer, ell no pot fer res. Bé, sí, teniu raó, però ahí està la seva moralitat i la seva capacitat de traïció o no. Ell podria haver dimitit i dir, val, vosaltres aneu a traicionar al poble valencià, però jo no vull saber res d'aquest tema. I haguera quedat com un bon valencià. Però aixina, mos traicionar i continuar, però un fum d'anys, li dona el mateix. I ara que a tots els de vos que sempre me diuen, home, a nosaltres no mos pot recriminar res perquè encara no hem tingut l'oportunitat de manar. El dia que manem, nosaltres no anem a traicionar a ningú. No. I me fiquen com a president provincial a un que està més acostumat ja a traicionar-nos que el que més acostumat està. Cada vegada mos lo esteu ficant més fàcil. Cada vegada se vos veu el que realment sou, que és ATREPP.